El maig de 2010 es va presentar el manifest 12 d'abril, un document que reflectia els desencontres entre Catalunya i Espanya i proposava unir forces independentistes per presentar una candidatura de cara a les eleccions al Parlament. Va ser signat per gent molt insigne, com el doctor Brogi, l'Heribert Barrera, en fi, moltes personalitats que han arribat a la conclusió que amb Espanya ja no hi ha res a fer, s'ha intentat tot el que es podia per buscar un encaix de Catalunya a Espanya, i en principi això ha sigut impossible. Després ells aborden el federalisme és cosa de dos, i a Espanya realment no hi ha federalistes, i per tant, per més que algunes de les forces polítiques del nostre país insisteixen en que aquesta és l'aposta, aquest és el projecte, doncs ells pensen que això no és així. Dijous, personatges il·lustres i signants del manifest, com Joan Blanc, Oriol Domènech, Antoni Maria Badia i Margarit o Soledat Balaguer, van ser presents a Cardedeu en aquest segon encontre. Van voler passar el testimoni tots els partits, plataformes i formacions que composen la conferència. Donada la situació actual, ells proposen que es formés una candidatura unitària, transversal, que aglutinés tots els partits independentistes. I, a més, que fes partíceps a les entitats dinamitzadores, com Plataforma pel Dret a Decidir, Gent de la Terra, Acte de Sobirania, i aquells voluntaris de les consultes que han participat tan activament i desinteressadament i que són una força molt important, perquè estem parlant de 50.000 persones, i podrien aportar aquest muscle en la campanya electoral per, diguéssim, explicar als catalans aquesta proposta i fer-los veure que ara és el moment en què realment ha de sortir una força nova, una força que realment sigui de confrontació en el Parlament, que no sigui una força pactista que segueixi les dinàmiques actuals que pràcticament no ens porten enlloc. Durant la primera trobada de la conferència es van pactar temes com la llibertat de vot en temes ideològics i la unitat en el vot en temes d'autodeterminació i independència. En aquesta segona sessió, un dels punts a debatre va ser l'oferta d'adhesió feta per Solidaritat Catalana, per boca de Joan Laporta. Nosaltres entenem que hi ha de ser tothom, tothom que tingui com a objectiu l'independentisme, que nosaltres fem un pas endavant i, evidentment, comptem amb tota la societat. Nosaltres no anem contra ningú. La proposta de la Solidaritat Catalana ens sembla una bona proposta, però volem assegurar la participació de totes les forces socials i treballarem per això. La Conferència Nacional del Sobiranisme està actualment formada per petites formacions independentistes, algun sindicat i plataformes com la del Dret a Decidir. Les converses amb partits com Convergència i Unió o Esquerra no han donat fruits. Aquests partits pensen actualment ja en clau electoral i, segons la conferència, no volen riscos. També s'ha fet l'oferiment d'adhesió a Reagrupament Nova Democràcia Catalana. De moment, però, no han volgut participar.